jo sóc d'aquí a Vallvé, sóc filla nascuda d'aquí a Vallvé. Vaig estudiar a Manresa, a la Juliet, a l'escola de Manresa. Després vaig anar treballant per diversos restaurants. L'últim que em va obrir una mica els ulls d'aquesta motivació i tirar endavant va ser amb el Nando, que vaig treballar, perquè et treu la son de les orelles. Sempre tenia ganes de tornar al poble, soc de casa i m'agrada molt el poble. Vaig muntar-ne un de molt petit en un altre lloc d'aquí del mig del poble, que treballant érem dues persones i mitja i realment va encaixar molt. Al cap de 5 anys pues, vam obrir un altre a Puigcerdà i en funcionàvem dos. I llavors allà sí que hi havia ja l'August de cuiner. I allà vam anar treballant i al cap de 7 anys vam tancar els dos i ens vam quedar en aquesta casa. I ara treballem junts, que potser algun dia ens posarem els plats pel cap, però bueno, estem contents. Bueno, és que aquí al final és que som com una família, quasi. Coneixem des de fa molts anys, més o menys hem anat fent i plegats i mira. Sí que de mica en mica pues, ens anem animant i fem... Bueno, treballem, crec que una mica millor. De lo que et demana també el client, com ens sentim còmodes nosaltres. Sí que de mica en mica pues, ens anem animant i fem... A l'hort, pues, bueno, treballem, cuina catalana, crec que una mica millor. De tota la vida, la cuina d'abans, fer-la bé. No la rapidesa, sinó amb les hores i paciència. Bueno, i el producte. És cuina catalana, el xai, de tota perquè tenim la vida. Un petit productor d'aquí del poble que quasi bé ens els fa per nosaltres. Els ous també hi ha un altre petit productor, els formatges també, els iogurts... I aquest és el resultat. La veritat és que estem contents. Sí. Estem força contents. Estem contents o no? Estem contents.